Un altre aspecte que jo ressalto és, a nivell personal, és referent al seu sentit de l'humor, i suposo que les companyes del club hi estareu d'acord amb mi quan dic que la Sílvia és la reina de la ironia i del treure el doble sentit a moltes expressions. Si se'm permet l'opinió, i com que se'm dona l'oportunitat de fer-ho bé, un dels components que per mi demostren el nivell d'intel·ligència emocional d'una persona és el seu sentit de l'humor, i en aquest sentit la Sílvia en va bastant plena, com allà. Crec que la Sílvia és una persona feliç, i ho és perquè dedica bona part de la seva vida a fer una cosa que l'entusiasma i li agrada molt, i aquesta cosa és escriure. I ho vaig veure perquè et conec, perquè et noto en aquesta felicitat, i a més, en aquest llibre que avui presentem, hi ha a l'inici un petit escrit, una cita us en recordeu del Llarga de llibres que vam llegir, del Marco Sousa? Doncs ha agafat aquest tros que diu exactament això, diu: li va regalar un motiu per escriure les seves pròpies paraules i per adonar-se que les paraules també l'havien tornat a la vida, i en això consistia escriure. Escriure, per les persones que en gaudeixen, potser no et tornen a la vida, però te l'omplen moltíssim. A vegades també et tornen a la vida. A vegades també et tornen, fins i tot et tornen a la vida. Jo crec, Sílvia, que tu ets feliç escrivint i a més se't nota. Soc feliç escrivint i si se'm nota, doncs genial. I una bona troballa per part de la seva autora és anomenar a la primera part del llibre encenalls, la segona part foc i la tercera preses. Jo penso que no podia ser d'altra manera. A més, està molt ben trobat perquè la trama del llibre és això, els encenalls que preparen per l'acció, et van posant una miqueta en el lloc per veure què passarà, després es produeix el foc on es comencen a desvelar forces coses i al final doncs la brasa, que és on te tanca, no podem explicar moltes coses perquè llavors faríem spoilers, però la idea, ja veureu que és aquesta, vaig trobar molt ben trobat, vaig pensar, mira, a les tres parts del llibre, no? Una de les altres coses que m'ha cridat, bueno, parlem un moment ja del títol, el jurament. Per què el jurament? Sí, perquè hi ha més d'un de juraments. Potser hauria de ser els juraments, no? Sí, però què és? Els juraments? Juraments, sí, no queda.